De fet, una de les batalles que hem tingut nosaltres al Parlament amb Interior aquesta legislatura era precisament que no requisessin càmeres. Quan vam entrar la moció aquesta que us deia de l'Observatori de Garantia de Drets, un dels punts era que els Mossos d'Esquadra no podien requisar càmeres a periodistes, ni borrar fotos, ni fer res d'això. I ens van votar en contra. I després el Sindicat de Periodistes va posar el crit al cel i ho vam tornar a votar en comissió i més o menys es va aprovar. I dic més o menys perquè el redactat era bastant genèric. Però va ser una de les batalles de que es negaven a permetre que ells no poguessin treure les càmeres a gent que precisament estava fent el que tu explicaves.